Perpinyà es canti el Sant Te Deum en acció de gràcies. Bevem a la salut del rei d'Espanya. A la salut de Catalunya. I prou. Homes de dalt, us juro per la meva vida que si no tingués tants anys... Què faríeu? Res, mestressa. Ja us ho contaré demà. A Sant Celoni? Doncs ja és la manera que us hagi de trobar. Què voleu dir? Vull dir que jo també hi tinc parentela. I demà ja anireu? I ben segur. O t'han demanat un ral. Si teniu la pell gruixuda, Tinc la pell que m'han donat. i ja us poden anar al darrere amb un flabiol sonant. Doncs si haguéssiu fet la guerra allà dalt a Perpinyà, sí, ben bé que tu passaves. Mosses fresques i bons talls. Jo no tinc res encara, però ja vindrà el dia si Déu vol. Useu del vostre dret, la raó és vostra, però algun dia ja sabreu qui sóc. El comte duc ens ha clavat les ungles i fa ballar les cames del virrei. I el Consell d'Aragó encara hi ajuda, que tots plegats som plòmades per bé. Si a mi ja no m'espanten. A part de com parlo no hi tinc res. Doncs el virrei a tot arreu t'espigues, i a la presó us hi porten un no res. Doncs aniré a la presó i fins a la forca. No us aparteu de mi, sou el meu pare. Només us tinc a vos en aquest món. Fiqueu una altra porta per si ho trobem aquí. I tot serà que un dia no ens puguem dir bon profit! Ai, diable de trapelles! 38 o 39, 40 anys, campejant, encega de la roda. Salut a la nostra companyia! No et cal ser savallonga de cap mena per imposar la llei a cops de fals. I molt ben dit. Això és valentia. Quan dins del cor hi vas païnt tants mals, no et cal ser serrallonga de cap mena per imposar la llei a cop de fals. Segadors, espereu-me! L'alçament del camp s'estén. Ull, filo com un peix a l'am. Aquesta llengua te la deixo sorda. I aquesta llengua te la trec un pam. El virrei Espargaró ha fugit del palau. I això és mentida. I un soldat ha ferit un segador. I 1000 pecats que la quitxalla crida. Espera un moment en l'aire. Que tothom el conegui per la bravada. I el poble vegi quina filla espera. El malparit que ha deshonrat la pàtria! El virrei ja és un mal, que no enraona. Ja no es creurà cap més paper podrit. Ni els traïdors els farà la gara-gara. I els catalans ja no ens farà patir. De pressa, si mireu-li la ferida. Feu una bala del pit, no es salvarà. No us amoïneu, fills meus. No passeu penes. Casa per bé. Ja és mort. Tot s'ha acabat. Que Déu aculli la seva ànima. Que bonica que està la princesa Salomé aquesta nit. Sempre us la mireu. La mireu massa. Els déus del meu país els hi agrada molt la sang. Al meu país no n'hi ha de déus ara mateix. Els romans els varen caçar. Qui és? És un profeta. Com es diu? Iohanan. El germà del tetrarca, el germà gran, el primer espòs de la reina Heròdies. Va estar-hi tancat 12 anys. I no es moria. Al final el van haver d'estrangular. Voleu ser una princesa? Per què parleu amb ella? Per què la mireu? No s'ha de mirar. Serà una desgràcia. Princesa. No puc. No puc. Fareu això per mi, mare, amor. Ho sabeu que fareu això per mi. Digueu-li que marxi, no és amb ella que vull parlar. Jo soc Salomé, filla d'Heròdies, princesa de Judea. Anega! Filla de Babilònia. La teva boca és l'arc del rei dels perses, pintat de vermelló i rematat de corall. No, no hi ha res al món tan vermell com la teva boca. Fes eixamplesar la teva boca. Mai! On és Salomé? On és la princesa? És com una dona histèrica. Ai!
No, la lluna sembla la lluna, i prou. És ridícul matar-se un mateix. A Roma tothom se'n riu d'ell. Fins i tot l'emperador va fer un poema satíric en contra seu. Va bé. Fa vent, oi? No, no fa bé. Que sí! Fa vent. Sento alguna cosa a l'aire. És com un batec d'ales. El batec d'unes ales enormes. No tinc ganes de trencar. Ja veieu com heu posat la vostra filla. La meva filla i jo tenim ascendència reial, mentre que tu, el teu avi, manava un ramat de camells. Allò que he predit succeirà, diu el senyor Déu. Aquest és el dia del qual he parlat. Fes que calli! No vull sentir la seva veu. Aquest home sempre vomita insults contra mi. Déu es mostra en tot moment i en totes les coses. Déu es troba tant en el mal com en el bé. Això no s'ha de dir, és una idea molt perillosa, és una idea que ve de l'escola d'Alexandria, on s'ensenya la filosofia grega, i els grecs són gentils, ni tan sols són circuncisos. No es pot saber la manera com actua Déu. Els seus camins són misteriosos. Potser el que en diem el mal sigui el bé i el que en diem el bé sigui el mal. No es pot saber res. No és de Cèsar que parla el profeta, senyor. No parla de Cèsar? No, senyor. I de qui parla? Del Messies que ha vingut. Que el Messies ha vingut! Ha vingut i fa miracles per tot. No permetré que ningú ressusciti morts. S'ha de trobar aquest home i dir-li que no permetré que ressusciti morts. On entra aquest home? És per tot, senyor. Però és molt... He oblidat el que volia dir. Perquè esteu mirant la meva filla un altre cop. I no se l'ha de mirar, ja us ho he dit. No dieu altra cosa. I ho repeteixo! Veieu per mi, i us donaré tot el que em demaneu. I que sigui la meitat del meu reialme. El vent que ve de les seves ales és terrible. És un vent fred. Què és el que voleu que us presentin ara mateix en una safata de plata? Digue'm. El que sigui us serà donat. Els meus tresors són vostres. Què és el meu? El cap de Yohanan. En un cofre incrustat d'ambre tinc sandàlies incrustades de cristalls. Tinc capes que venen de la terra dels Ceres. I braçalets adornats amb carbuncles. I tinc jade que ve de la ciutat d'Èufrates. Bé, què vols, Salomé? Digue'm el que desitges i t'ho donaré. Et daré tot el que em demanis. Daré el bé del santuari! No, Yohanan! M'has desdanyat. Jo era casta, tu has omplert les meves venes amb foc. Però potser és el gust de la mort, diuen que la mort té un gust amarg. Però és igual, he besat la teva boca, Yohanan. He besat la teva boca. Mateu aquesta bona. Jamais puc ser. Qui et va crear és el Déu que aquí m'envia per desfer els teus sofismes i humiliar-te. Humiliar-me? No sóc jo omnipotent. Ser Maria, abaix ton front, ton rostre en terra. El nostre Reis crida, estareu a lluir ronda, a sonar les boques. La nova que us deixarà? Digues! Amb un guant de boca oberta. Primer festa tot el dia, després tots cap a ciutat. Ja que aquí és un de terrors, que els arrels escoltaran. Amb els que
amics infants molt els estimen. Oh, que ja soc? No para? No us ho sentim. Sí, sentim tots els cavalls s'han de dir i tots els veres tots. Ai, que reconeixi el cel del vostre amor. Cap moneda. Això és com fan els homes a l'àvia. Mercès us dono, pastors. Mercès complides pel bé que ens desitgeu. També us les dono jo amb tot el cor, que el cel us beneeix. Com la rodeleta que floreix enmig del blat, mil anys d'aventura us vulga donar el Senyor. Els ulls la mirarà i somreia d'alegria. De sobte, el cel va enfosquir-se. Tota aquella mare. I doncs, qui sou vos? Escolta, no vull dir-t'ho. Jo sóc Miquel. Jo sóc aquell sant arcàngel enviat per xiular de les Pensa la cosa del món! Pensa la mare! Que prega des dels llims perquè no et perdis. No puc dir-ho. T'esperciu. Anem al Senyor que ens vegis escamp per arreu, perquè augmenta-lo. Veja el seu viure regalat. Tingué el desig de viure sota el sostre d'un ric palau de marbre esculturat, sostingut per columnes d'or i jaspi ple per servir per atributs esclaus. Fill de mon cor, fill! Pare, germà! Donant-nos hostatge per aquesta nit. Aneu a la posada. Ma casa és plena ja i no us puc per rebre, sento. Pels seus prego ens vulgueu recollir. Tinc la vostra sota la casa. Però on tindríem en qualsevol racó. Escolteu bé. Treu la boca! Qui ets tu, miserable criatura, que en nostra dia temerari et poses? Jo... Seran eco d'amor que el món desvell, amb son ressò de rítmica harmonia. Ja me cago en la puta que s'ha cremat el pell de les petxines! Hòstia! Mama, que se m'ha cremat el pell de les petxines! Tinc pastanagues i poso pastanagues que casen amb tot? Sort del Manel, que ens ha fet el favor de posar-nos els primers de la llista. Te'n recordes, el Manel? Descuinant, Marc. Què collons estàs fotent, Marc? Un suquet de peix! Però que no havíem quedat, que avui anàvem al Tiques a fer un sopar romàntic. Sí, ja ho sé, però després he pensat, què més romàntic que quedar-nos aquí a casa i sopar un bon suquet de peix? Marc. Ah, que tu i la Joana veniu a sopar? Doncs jo que sé, doncs veniu. Hòstia, no veniu, no. Que resulta que l'Ai i jo avui tenim un sopar així, una cosa així íntima i romàntica. Convida la tia, home, convida qui et doni la gana. Total, només et volia dir que estic embarassada. Tant li fot si som 2, com 4, com 44. Aquests llanquis seran tot el crius que vulguis. Però l'hora de treballar, tio, l'hora de treballar m'encanta com treballa, tio. La setmana vinent anem a Manhattan a preparar l'entrevista amb el Chris, vale? Setmana vinent a Manhattan? No puc, són els focs de Blanes. Tio, t'estàs quedant enrere, eh?
Ja em sap greu, aquesta vida que fas. Què passa amb el meu mòbil? Li he donat el teu número de mòbil a una tia per sortir amb ella, aquesta. El meu mòbil? Però per què? Guapa! Nena, que guapa estàs, no? Com te fas? Jo no faig res. Ai, doncs t'hauries de cuidar més, Sí, senyora, és un tio encantador, un senyor. Ja va dir que quan volgués em produïa un programa. Però com pots enganyar la Joana i quedar-te tan tranquil, tio? Jo a la Joana, perdona, no l'he enganyada mai, Ah, no? I què volies fer amb la tia del mòbil? Doncs follar-me. Però això és enganyar la Joana? No. Si encara estàs penjada d'aquest tio, vés-te'n amb ell. Joder, vés-te'n amb ell. I si no em surt bé? I si no et surt bé amb el Marc? Amb el Marc ja m'ha sortit bé. El Marc és per sempre. Sí, però tu t'estimes el Pep Antoni. I si em deixa per un altre tio? Aquell. Es pot dir, la Laia diu que es pot dir. Segur que es pot dir, Laia? Collons que sí, que es pot dir. Jo les vegades que... Bueno, a mi m'ha anat sempre superbé, Això que sóc alt. Em pot dir algú què collons estava passant aquí? Que estan esperant un nen! Escolta, jo també vull tenir fills un dia, Mira, Joana, no despistis el tema, vale? Jo també vull anar algun dia al Nepal i no estic fent les maletes. Vens o no? No. I queda't amb tu. Faig un cafè i torno. Si no, ja ens veurem un altre dia, tu, vale? La Joana està a punt d'arribar. La casa està feta una merda, el nen encara no ha sopat i tu no fas més que cagar. Aviat, jo no és que insisteixi, però és de veritat que no pots quedar-vos. Sí, tio, sou una merda de matí, una puta merda de matí, sí, home. Mira que m'ho he dit vegades, Laia, m'ho he dit moltes vegades. Què et costa anar i conèixer, no? I, bueno, i avui he pensat que, bueno, vés i matem-ho, sí, home, sí. I li he comprat una ampolla de vi, no són papilles només. Sí, papilles, són molts, té l'estómac ple de molta merda. Tio, ja t'ho he dit que era d'una altra època. No he pogut evitar posar-la. Podeu creure que aquest tio encara es posi aquestes coses? Què passa, tio? Què fas l'Estel de Natzaret o què? Superem un plat de plàstic, no us sap greu, oi? Que monos, són de la Blancaneu. Sí, han sobrat una festa que vam fer pel poble. Allà a Madrid hi ha molta gent. Un moment. I què passa, que no sentiu el temps? Per això que sóc idiota. Se'ls va cruspir tot cert. L'un rere l'altre no va quedar Quins contes més bèsties, no? Sí. Quan ho vam deixar... Quan ho vaig deixar? Sí, quan ho vas deixar, sí, quan ho vam... Amb en Javier, no? I quan fa que sortiu amb mi? 4 mesos ja de fer. Però escolta, Xato, un moment. Soc jo que està parlant amb la Joana, no? Laia, què fes? Laia, què fes? Laia, que l'estic callat! Ben finetes, fes via. Però senyora, em sembla que amb tota aquesta ceba ja n'hi ha prou, no? M'has d'ensenyar tu a mi com es fa el regut? És que quan un es talla els cabells el porten a judici i el fiquen a la presó. Senyora Rosa, el meu germà es la creu. Demà és diumenge, tenim gent a dinar. Qui ve? Que qui ve? La teva jove. Virgínia, sisplau, quan arribi la meva germana, li demanes la meva clau i me la portes. Està bé. Segur que el dia de la inauguració troba qualsevol excusa per no venir. Si fos per ell, m'hauria de florir a la botiga aquesta que té al carrer Retifilo. Quan la senyora Rosa Priore prepara el regú dels diumenges, més val estar lluny de la cuina! Ai, el Rocco, el meu petitonet, m'estima tant. Sempre parla de vostè. Ja som aquí, bona tarda. Hola, què tal? Què sabia el metge? Res, que té la pressió baixa i una mica de colecistina. Julianela és l'única persona d'aquesta casa que quan parla sap el que diu. Perquè ha estudiat. No has superat la prova. Pronuncia marcadament dialectal. Poc fotogènica. Bé, Rosa, que em planxes la casaca. Sí, però ara no puc. Bé, doncs quan et vagi bé, què em va dir l'altre dia que li venia a gust menjar? Oh, vam parlar de tantes coses. No estic per festes, estic de mal humor i estic cansat. Però el Luigi no ha volgut treure aquí els estreps d'aquesta manera, home. L'única cosa que jo sé és que tot el que faig en aquesta casa no serveix per res. Ho ha entès, senyor Pepino? Si vostè ha tirat aquesta mostra, jo li faria un vestit a una ala diferent. Doncs és el d'expectativa. Com que tu no eres capaç de vendre només aquest article, has afegit una confecció per home en contra de la meva. Perquè si el que se'n riu de mi no reacciona quan li clavo la pallissa, després em sento més excitat que abans. Jo començo el dilluns pensant en l'alegria que em produirà el diumenge següent. En canvi, vostè encara està de mal humor, jo? Sí, doncs esperis a demà. Felicitats,
de fang extret d'una excavació, una escultura viva i de l'antiguitat. Gairebé s'ha posat a plorar allà al mig del carrer. No gairebé res, ha plorat a llàgrima viva, que jo l'he vist. I ha rigut? Sí, esclar. Doncs a mi m'ha semblat que plorava. No pot ser, però si és la màscara d'en Petito! La màscara potser sí, però ell no hi és a sota. Si puja el Federico, jo baixo a la Mariolina i els dic que em convidin a dinar. Doncs jo me n'hauré d'anar. Que guapa que està! I també d'encoleinada, mama! Envio 1000 petons amb les més bones intencions. Puc adonar-me exactament de la falsedat i l'abús de confiança. És que no trobes bé? No, res, només és que us aprofiti. Però, i se'n va? Sí, m'ha passat perquè la paciència és la paciència i la meva ja ha arribat a un límit. Com un estúpid, com un calçasses empassant-me tota l'estona les mostres d'afecte d'aquest adulteri raonat. Pressa! Fora, quan? Tindries que treure tota aquesta amargor que tens a dins de fa tant de temps, no? I llavors es va posar a imitar l'escena tràgica que va fer el papa. Mama va tornar a casa feta una fúria. Deia, ara resulta que la Maria Carolina m'ha d'ensenyar a mi com es fan els macarrons a la siciliana. De tota la meva família, si vostè em bufeteja, jo m'ajupiré per passar-li la mà. Senyor Janello, ahir vaig estar a punt de matar-lo d'un tret de pistola. Senyora Rosa, m'ha rebut un cop molt fort. Un cop molt dur. Però senyora Rosa ja no tornarà a ser la que... Però vés en compte amb el que dius, Perquè encara estic molt dèbil i el metge no vol que em donguin disgustos. Una gelosia que no em deixava dormir per la nit. Una gelosia obsessiva i ferotge. Com és possible? Tota aquesta gelosia per mi? Jo només he conegut un home a la meva vida. I aquest home ets tu. Rosa. I jo no? No, senyora Aina, no. Jo penso que és ara que tot comença. Ai, homes! Els homes ens atabalen. Home, sobretot els homes que ens agraden. Però també n'hi ha que no ens agraden i Déu-n'hi-do com ens acabaran. Home, Un Pep de debò, que sempre estigués al teu costat i descalfés els peus amb l'altador. un Pep com cal, que t'ajudés a espantar les mosques, els monstres i els violadors quan t'ataquen. I et fes el sopar sempre que estiguessis cansada. Ui, aquesta mena de peps no existeix. Doncs jo no em preocupo per aquestes coses. No, però truco tots els seus amics per saber per què no em contesta el WhatsApp, Si l'aparca en doble fila i a més deixa l'intermitent posant amb el clic-clic incordiant tota l'estona, vol dir que tens poc temps. Si l'aparca bé, però no treu el contacte, acabes de fumar-te aquella cigarreta que havies encès uns minuts abans quan havia reconegut el seu carrer. Potser petó els llavis i li dius un sopar encantador i te'n vas tranquil·lament. Si l'aparca bé i a més treu el contacte, ara encens amb tota parsimònia una cigarreta i li dius allò de mira que és tard, però que curiós tu, no tinc gens de son. Ai, com se li diuen de llocs que viu amb tu? Oh, és un problema això, Sobretot a l'hora de presentar-lo, Però si vas pel carrer i et trobes a unes amigues, no el presentaràs dient mireu, aquest és ell, l'Antònia i la Sílvia, i li agafes el braç i li poses el cap damunt de l'espatlla perquè se n'adonin que és ell. A part de que t'aixafa com una balena, sua com un porc i obre la finestra... Què? El roc! Per què serveixen exactament els homes? Dona, es fa difícil de dir, El brut, el fastigós, el marrà, el que paga la cigarreta dins d'un got que té 3 dits de cervesa, molles de pa, mosques flotant i un mig de brut penso que l'és! Que li fa un pudor als peus! I la boca! I el cul! De fet, els homes es casen o busquen parella amb la finalitat de trobar algú que alimenti el seu ego devorador i insaciable. La presència d'una dona intel·ligent fa que se sentin amenaçats, I si no ens maten directament és perquè la llei ho prohibeix, però ens maten intel·lectualment. Aquest home, aclaparat, trist, es pregunta on deu ser la nevera. Ignasi, per favor, talla el pernil, que no ho veus, que això encara ha de fer la beixamel, rostir la carn, desemullar el pastís i preparar els canapés! El pròxim cop que comprem una rentadora serà de les barates,
Vinga, però no se n'ens torna a dormir, no sé si és personalitat. Sort en té... No m'heu abandonar, és un autèntic espectacle profundament català. A la seva quarta vegada de passar pel llit ja fa cara de ser totes. Però tu què t'has pensat? Que sóc un marró o què? Que has anat al mercat, t'has trobat una altra de mida i te l'has comprat o què? Perdoni, no pot ser. La votació és individual. Però mira, mare, treballava sense parar, cuinava sense parar, netejava sense parar, se sacrificava per tots nosaltres i no es cobrava ni res per ella. Que no, que està molt clar, que és impossible viure amb els homes, oi? Sí! Però som tan monos! L'olorós de joia i l'altre de dolor, i sopassant pena i delits a parts iguals, es posa nostra. Dona Cornèlia, dureu personalment aquesta carta del vell monarca noruec. Allunya aquest clor de nit, bon Hamlet. Tingues més bons ulls pel rei de Dinamarca. Déu, un animal privat d'enteniment hauria dut el durar més temps. Casada amb el meu oncle, que és germà del meu pare. Jo vaig conèixer el vostre pare, senyor. Us puc assegurar que aquesta home i aquesta altra no són pas tan iguals. On era? On el vau veure? Pel que fa a Hamlet i el seu festeig, pren-t'ho com un caprici de la sang, com una violeta jove i primerenca. Presta l'orella a tots i a pocs la veu. Escolta l'opinió de tothom, però reserva't de temps. O tu et mostres més cara de comprar, o bé, per no gastar més la paraula, em mostraràs a mi com un beneit. M'ha confessat el seu amor amb insistència, senyor, però sempre amb bones formes. Les formes, rai, el fons és el que hi falta. Les seves paraules... Ja deuen ser prop de les 12, senyor. No, ja he donat les 12. Ja és aquí, senyor! Ja estarà. No, és legal, senyor! No hi ha, deixeu-me anar! Sigueu prudents! Deixeu-me, no penso convertir en aspecte que m'ho impedeixi. Vull que sàpigues que la serp assassina el teu pare. Avui porta la seva corona sobre el cap. Ja has parlat amb Teresa últimament? No, senyor, però seguint les vostres ordres, he rebutjat les seves cartes i m'he negat a veure. Això l'he trastornat. Lamento que no hagués sabut mirar-me amb uns ulls més atents. Per això volia demanar-vos a tots dos. Que us heu criat amb ells des de petits i que amb gustos i edats hi sou tan pròxims, doncs us quedeu a la cort durant un temps. A veure si la vostra companyia l'esbarceix una mica i... El vostre noble fill és boig. I l'enmeno boig se'l vol perquè pretén retenir l'autèntica bogeria. Què més pot ser si no és res més que boig? Doncs protegiu-la del sol. Concebre és una benedicció, però segons com concebi la vostra filla... Aneu amb molt de compte. Vinc a burxar amb la meva filla. Estimadíssim senyor! Excel·lents companys! Com esteu, bons amics meus? Com la grisa majoria dels mortals. Feliços de no ser feliços en excés. Són precisament... Que aquests actors escenifiquin la mort del meu pare. Sí, davant dels ulls mateixos del meu oncle. I observaré el posat. I si s'extremeix, sabré perfectament el que ets. Però és que si ets honesta i ets bella, la teva virtut no hauria d'acceptar cap tracte amb la teva bellesa. Que millor que la bellesa per tenir tracte. I això, que sempre quedarà el regust d'abans. Jo no t'estimava. Vés-te en un moment. He assegurat que no vol ser música en les seves paraules. He de veure aquell canopli sobirana intel·ligència desafinada com un Al presentar aquest drama en audiència, ens inclinem davant vostra clemència. 30 voltes el carro de Febus ha donat a l'espera de Telos i el gran perdeu jurament. Més ara deixa'm, esposa meva, que estic cansat. Negres idees, braç expert, veripotent, l'hora més propícia. Porteu-me llum! Llum! Què us passa? Sosteu-vos amb boles boles de foguets! El pudor del meu crim arriba fins al cel. Porta l'estigma més vell i primitiu. Matar un germà. I així va acabar el cel. I així és com jo em venjo. Si jo fora a pagar-li un sou i no una venjança. Ell va matar-lo assolellat, impur,
a l'ofano de tots els seus pecats. Per la Santa Creu, som la reina, la dona del germà del vostre espòs. I no la passareu la meva mare. Faré venir el guata que pugui coronar. No, marxareu d'aquí fins que no us posin front un mirall on us podeu veure fins al fons més amagat. Auxili! Què era això? Una cosa! És la virtut l'única que pot implorar perdó del vici. Pagar-li de genolls que es deixi redimir. M'has partit el cor tot. Bona nit, mare. Sentir sorolls de dent a la cortina, treular-me tot cridant una rata, i ofuscat per la nit. Tan pobre que s'hi havia amagat. A les sol es posi les muntanyes. El farem embarcar. Mals desesperats. Es curen amb remeis desesperats. O no es curen mai. On és Poloni? On és Poloni? En un sopar. Un sopar? En un lloc on ell no menja, sinó que és menjat. Està reunit amb certa assemblea de cucs polítics. Sabés on són aquestes tropes? De Noruega, senyor. I quin és el seu objectiu? Atacar els territoris de Polònia. Ai, senyora, ja no se'n posa de terra seu. Es va prendre damunt del front i una llosa al peu. Profeia! Mas el dia de Sant Valentí i jo soc donzella i tu la banda finestra i així t'enamoraré. I abans de bona hora, vestit d'un sant, la porta li obria el padrí, la queda... Com va morir? No em deixaré enganyar! Que el diable s'emporti les promeses i els vots de lleialtat! Vosaltres crideu. Avall, avall. Teva germana està ofegat, l'Efes. Ofegat? Sí, els trofeus de flors, i ella mateixa. Han caigut dins del rierol Plurs. Puede haber visto el caso y te... ¿Qué? Pero ¿cómo es posible? Si no se hago en defensa propia. Juro que la meva germana serà un àngel del cel. I te buscareu a l'infern. Teu mare es mata a sobre. Separem-nos! Jo no som una bona violenta. Separem-nos! No faré això que no més que em diguis tot. Fer-vos el perdó fins que no senti de boques prou expertes i honorables. El veredicte que restitueixi el meu bon nom. Oh, què hi diable? Gràcies, humils. Gertrudis, no. No! Ja, reina! Sagnant tots dos! El temps esteu bé? Sí. Traieu els morts. Aquesta escena és apta per un camp de batalla, però aquí no s'hi escapa. Ordeneu que disparin els canons!